Sant Joan de les Abadesses ha conegut els orígens de la simbiosi entre el Barça i Catalunya. Les gestions de la penya blaugrana de la vila han fet possible que Frederic Porta i Salva Torres hagin ofert una conferència sobre els primers 37 anys de la història del club barceloní al Palau de l'Abadia. Porta i Torres afirmen que el Futbol Club Barcelona ha estat des de sempre l'ambaixador esportiu de Catalunya. El que provem amb dades contrastades, rigoroses, empíriques, diguéssim, tretes de les actes, dels arxius del club i de tot plegat, com ha anat aquesta trajectòria comuna que fa el Barça un club únic al món, en el sentit de que és això, és un representant o un ambaixador esportiu d'un país sense estat, claríssimament. Els dos conferenciants asseguren que en els darrers anys el club també s'ha mantingut com a símbol del catalanisme, tot i que des de molts sectors es defensa que no s'ha de barrejar la política amb l'esport. A partir de la presidència de Núñez es matisa moltíssim aquest accent fortíssim català i catalanista del club. És com és. Al final el club, el Barça, s'expressa tal com vol el soci i també la directiva de torn. Amb la de Sant Joan, Frederic Porta i Salva Torres ja porten 56 conferències arreu per iniciativa de la Confederació Mundial de Penyes del Barça. Les conferències han derivat en la publicació d'un llibre i no al revés, com acostuma a passar.